Més de 40 músics de la banda d'Esmitjón Gran han partit avui de matí cap a Palma, ja que avui cap vespre per primera vegada oferiran un concert dins de la programació de les festes de Sant Sebastià, si la pluja ho permet. En total seran 44 músics que han preparat un repertori festiu en el que no hi faltarà la famosa samba que toquen després dels jaleos durant les festes d'estiu a Menorca. L'actuació està prevista poquet abans de les 7 d'avui hora baixa a la plaça Llorenç Bisbal de Palma. Será un repertorio festivo, pues es para animar a la gente y bueno, estamos hablando de una hora y pico que tenemos que estar tocando y bueno, pues esperemos que se lo pasen muy bien con nuestra música festiva.